Moment ara per la secció setmanal, la proposta del dia. Una secció amb la qual contarem de temes i parlarem de temes d'ecologia, d'innovació empresarial, d'acadèmia universitària i també de creativitat. Avui, creativitat musical amb el nostre company i, de fet, director d'aquest programa del Persones EFA, Eloi Aymerich. Bona nit. Què tal? Bona nit, Georgina. Benvingut a casa teva. Benvingut i una mica doncs, la idea és aquesta, que expliquem doncs, des de propostes de la creativitat, entesa com la música, com la pintura, com els videojocs, com la fotografia, etcètera, etcètera, com l'artesania, doncs explicar com a través de la innovació molta gent es pot dedicar a les seves aficions, a les seves arts, i ho poden fer d'una manera excel·lent, no? I en aquest cas avui el que toca és parlar de música i ho fem dels Free Fall Band. Els maresmencs estimats i coneguts de Free Fall Band, no? Una banda que té menys de 3 anys, una proposta de pop folk molt anglosaxona, molt divertida, cantada en anglès. Recomanem a l'audiència que agafi, que tecleixi ràpidament en anglès The Free Fall Band, els sortirà segurament la seva web, si no també el seu Twitter o el Bandcamp, que és una plataforma a través de la qual es poden escoltar doncs, aquestes cançons dolces, agradables, que a més, per això també comencem amb ells, són una banda que ha posat banda sonora al Persones EFA, és a dir, són els autors de la banda sonora original d'aquest programa. Exacte, exacte, estava pensant aquestes notetes, són de Free Fall Band totalment. I a més, uns nois ja marca Primavera Sound, vull dir que amb un nivell... Totalment, totalment, són una proposta que han sabut treballar molt bé, ells han treballat amb un productor musical, que és el que s'anomena, diguem-ne, un consultor en l'àmbit de la música, algú que ajuda a potenciar la banda i el projecte. A més, han fitxat pel segell del Primavera Sound, que és un dels festivals de música independent més important d'Europa i, sens dubte, el principal festival que es fa a Barcelona i a Catalunya de música durant tot l'any. I, en definitiva, és una proposta doncs, que realment ha sabut trobar el seu espai i està demostrant doncs, que poden arribar una mica on ells vulguin a través d'una proposta tècnicament molt treballada, però sobretot també de saber-se envoltar d'un bon productor, com és en Miqui Puig, ex-músic de Los Sencillos, i també d'un bon management, com és el Segell, que és el nom que rep el management del Festival Primavera Sound. I tot plegat amb 20 anys, 18, 19, 20, molt joves aquests nois. Sí, són molt joves. De fet, si veiem algunes de les imatges de recurs que tenim, els veureu, són nois molt jovenets, tocant instruments, tenen una imatge molt fresca, molt alliberada, que és una cosa que també agrada molt, ells conscientment la cultiven i també demostra doncs, que realment fent les coses ben fetes doncs, els resultats arriben. No? Per exemple, participar a les festes de la Mercè aquest passat setembre i gaudir d'un concert doncs, en el qual van també tocar amb el Petit de Calaril a l'antiga fàbrica d'Estrella d'Am. Vull dir que realment és un exemple de com a través d'innovar i fer un estil renovat a casa nostra, no importa l'edat, no importa la procedència, importa que s'ho treballin bé, que s'envoltin de la gent adequada i aquí estan els resultats. No? I què hem de ser per ser creatius, Eloi? Què hem de ser per ser creatius? Doncs això suposo que ho anirem descobrint en aquestes col·laboracions que anirem fent setmanals. Els de Free Fall Band, per exemple, tenen, jo crec, que dos valors molt importants. El primer és que són molt joves. La joventut també és una cosa que és important. Joventut entès des del punt de vista d'energia, de predisposició. I un altre element que és també molt important és que són, sobretot, molt senzills. La manera en què parlen, la manera en què expressen, fins i tot el tipus de música que fan, és senzilla, és humil, és planera, és fàcil, és agradable, entra molt fàcilment. I això és una de les coses també que crec que combinat amb la seva joventut i la seva humilitat, la seva austeritat musical, els fa una proposta de Factor EFA. Fantàstic, doncs, Eloi Aymerich, director d'aquest programa i també podríem dir crític musical, perquè tens molta experiència en el món musical. Gràcies per ser aquí amb nosaltres, ens veiem ben aviat, d'aquí unes setmanetes. Ens aviat. I nosaltres, doncs, us diem que ens podeu trobar a les xarxes socials, busqueu-nos per Persones EFA, així de fàcil, i res, d'aquí una setmana continuem buscant aquest factor EFA que ens pugui fer, doncs, feliços a tots. Bona nit i fins aviat.